És el vial que ha d'utilitzar les persones que viuen a Randa i són el seu fil que necessiten per poder traslladar-se tant a Palma com a Algaida com a Llumajor. Els joves algaidins diàriament passen per aquesta carretera per anar a l'Institut de Llumajor i també la gent gran que ha d'acudir en el centre de salut. També és important, però, que aquesta carretera s'habiliti perquè hi ha molt de trànsit turístic, de cicloturistes, és del que vivim i necessitem una seguretat tant pels visitants, però sobretot per la gent resident en els nostres municipis. I sobretot que recuperam el camí, el carrer antic, allà on també s'hi habilitarà una zona per poder passejar en bicicleta i per poder anar a caminar entre els dos municipis. Per tant, és un projecte molt important.